des de l'any 2006, ja fa uns dies. I hem tingut el plaer, no?, i la satisfacció de fer-hi molts llibres. Penso que els hem comptat. Podem dir això, alguns són 7 o 8 llibres. Amb aquest poder és el 8è. Per què aquesta editorial? Doncs perquè és una editorial que té un producte editorial molt ben definit, té unes línies de publicació de llibres que es basen principalment en el patrimoni documental de l'àmbit local. Per tant, són molt respectuosos i prioritzen el tractament de les fonts primàries, la documentació, especialment la fotografia, però també cartografia, cartells, qualsevol document gràfic i també documents textuals. Llavors, com a arxius, ens sentim molt còmodes treballant amb aquesta editorial i val a dir, doncs, que tot el procés, no, d'elaboració d'un llibre és fàcil perquè hi ha una gran professionalitat i el producte que acaba sortint, doncs, val la pena, és de molta qualitat i és una gran inversió, no? Jo dic, és win-win, no? I guanya tothom, i això és important. Finalment, perquè no em toca a mi parlar molt avui, el que voldria dir és que ha sigut un projecte molt especial. Doncs, per totes aquestes circumstàncies que us he explicat, però també per la manera com l'han plantejat les autores. I ja sabem que un llibre de fotografia antiga, quan s'obre, el que primer passa no és la sorpresa del contrast, de veure, doncs, com llocs que coneixem ara eren molt diferents abans. I passat aquest primer factor sorpresa, que és normal i passa habitualment, hi ha dues coses, dos valors que jo voldria destacar i que elles explicaran molt millor i en primera persona. Que el primer valor és la tria que han fet elles de fotografies, no? Com han construït el relat que s'explica en aquest llibre, que no faré l'espoiler, però és un viatge, no?, a través d'un territori i a través del temps. I després hi ha un altre valor molt important que jo crec que s'ha de remarcar, que són les paraules que acompanyen aquest viatge. Perquè a un llibre de fotografia antiga és fàcil caure allò de com que ja estaran entretinguts mirant les fotografies, no? No cal explicar gaire res. I jo crec que en aquest llibre s'hi poden fer moltes lectures i cada lectura és un pas més, una descoberta més, no? És la sorpresa, després veure, no?, el recorregut, la proposta, i després també acompanyar-lo amb aquestes paraules. Jo, si hagués de triar una paraula per definir-les, no?, diria que són poètiques i també molt personals. I dit això, passo la paraula a les autores, a la Sheila i a l'Helena, i elles mateixes ja ho explicaran. I l'Helena explicarà sobretot d'on ha vingut aquesta oportunitat, perquè hem pogut escriure el llibre i treballar amb el fons. Nosaltres hem volgut destacar que l'objectiu del llibre era divulgar un personatge històric que s'havia treballat molt de temps ja, durant molts anys aquí a Sant Feliu. L'havia treballat l'Emili de Massanes, havia ampliat la recerca a l'Agustí Roldós, i tot això havíem de creiem que era una gran oportunitat amb l'ajuda de l'Arxiu Municipal de fer-ho arribar a més persones i de donar-li una altra lectura diferent. I ens va arribar l'oportunitat perquè estàvem treballant amb els tallers d'història, que ara l'Helena explica. Bé, jo abans de res voldria donar les gràcies per una banda a l'Ajuntament per oferir-nos la possibilitat de poder presentar aquest projecte, no?, aquest llibre, aquí a l'Ajuntament de Sant Feliu de Guíxols, però també volíem agrair en especial a l'Arxiu de Sant Feliu de Guíxols perquè ens han ajudat moltíssim, ens han aconsellat, ens han guiat, vull dir que la veritat que estem molt agraïdes, jo crec, per tota l'ajuda que hem tingut per part de l'Arxiu. Bé, com hem arribat nosaltres aquí a presentar aquest llibre? Nosaltres ens trobàvem treballant aquest fons fotogràfic de Ricard Mur, que va aterrar a l'Ajuntament
de Sant Feliu i se'ns va proposar doncs, treballar tot aquest fons fotogràfic, que hi ha al voltant de 800 fotografies, i vam proposar-nos doncs, treballar amb els tallers d'història i crear activitats educatives infantils. Llavors nosaltres ens trobàvem que anàvem a preparar a partir d'aquest fons activitats enfocades al públic infantil, però després ens vam trobar doncs, que estàvem treballant aquest fons i que teníem la possibilitat de no només enfocar-nos en un públic infantil, sinó ampliar i fer tot tipus de públic, que era aquest llibre. Llavors vam aprofitar aquesta oportunitat que teníem i de totes aquestes 800 fotos vam començar amb aquesta selecció. Al llibre hi ha al voltant d'un centenar de fotografies de tot aquest fons i, com ens ha dit la Maria Àngels, doncs, hem vist que hi havia un discurs que podíem treballar dins del llibre. Aquest discurs que hem vist, hi ha un nexe en el fons de Ricard Mur, que és la Costa Brava. Hi havia moltíssimes fotografies de Sant Feliu de Guíxols, però també hem vist que hi havia fotografies des de Tossa, Palafrugell, Platja d'Aro, Palamós, fins i tot hi havia fotografies de Cadaqués, tot i que hem decidit crear un discurs que venia a ser com un camí de ronda que començava des de Tossa, passava per Sant Feliu de Guíxols. De fet, el llibre comença amb Sant Feliu de Guíxols, ja que Ricard Mur és un fotògraf que, tot i que va néixer a Gallur, a Aragó, es va fincar aquí, a Sant Feliu. Per tant, hi ha un gran volum de fotografies de Sant Feliu i després doncs, ens anem enfilant doncs, Platja d'Aro, Palamós i, finalment, Palafrugell. I li deixo la paraula a la Xeira. En Ricard Mur, per si no el coneixen la història, per si no han llegit els llibres de l'Emili Massanes i de més, era una persona que, com molt bé diu l'Helena, va néixer a Gallur i va venir aquí per motius incerts, encara no s'ha pogut trobar. Es va dedicar a fer retrats, però no només retrats, sinó que també venia postals estereoscòpiques, feia fotografies de paisatges, feia publicitat pels negocis del poble i es dedicava plenament a la fotografia en un moment que no era... estava pujant la popularitat d'aquest art, però n'hi havia molt poques de càmeres. Llavors es va poder guanyar la vida d'aquesta manera, obrir dos negocis més, una a Palamós i una a Palafrugell, que es tingui constància, i a partir d'aquí, com molt bé ha dit també l'Helena, vam trobar aquest nexe que era la Costa Brava i vam pensar que la manera ideal de fer aquesta projecció de la seva figura era no centrar-nos només en una vessant historicista, sinó que també donar-li una lectura literària, més, com bé ha dit la Maria Àngels, també una mica poètica, no? I hem agafat molts referents locals, que al final és el que busquen els tallers d'història, també, que és una iniciativa que es fa any rere any, i agafar personatges com en Gaziel o com en Ferran Agulló i fer que ells mateixos també dialoguin amb les fotografies d'amor. D'aquesta manera, són personatges que van ser contemporanis, van viure en una època molt similar, i a la mateixa època, de fet, i veiem com els textos i les imatges queden bé les unes amb les altres, són com una mena de trencaclosques que es va unint i hem pogut donar aquesta forma de cohesionada a tot plegat. Sí. I de moment, en quant pel que fa a la forma del llibre, això ha estat tot. Sí que hem estat molt, molt ben aconsellats per l'Arxiu Municipal, per la Maria Àngels, en Josep i en Marc, i ens han donat també aquesta part més històrica de les fonts i bueno, ens han aconsellat molt, molt bé. Després, per acabar, abans de ser un llibre de fotografies, nosaltres ho hem volgut doncs, complementar. Aquesta típica frase que diuen de que una imatge val més que mil paraules, Mur posa la imatge i nosaltres hi hem posat les més de mil paraules per poder doncs, no complementar, però potser dialogar o acompanyar aquestes fotografies, que la veritat és que les fotos de Ricard Mur són precioses i teniu l'oportunitat de veure el llibre. I nosaltres doncs, hem volgut
no només de, des d'una vessant històrica, sinó una mica més poètica, també relacionar una mica amb obres d'art, per exemple. Bé, no vull dir massa cosa més, perquè llavors ens agradaria acabar amb un petit text que està al final del llibre, que és la cloenda del llibre i que pot ser la cloenda d'aquesta presentació, que diu: al llarg de les pàgines del present llibre s'han pogut veure alguns dels aspectes que va retratar Moore i s'han conservat, però molts altres s'han perdut. Avui, amb tota l'era tecnològica i digital, tot això ha canviat. Som una societat que viu en una frenètica transformació permanent i que de vegades s'oblida d'aturar-se un moment i contemplar allò que té davant i allò que han viscut les altres generacions. Benvingudes, gràcies a les autores, gràcies a la Maria Àngels i a l'equip de l'arxiu. I a mi em pertoca fer un altre tipus de valoració, que no és la més tècnica, però que crec que intentarem complementar-ho. D'entrada, agrair a la Sheila i a l'Helena l'esforç que heu fet, dues empordaneses, tot sigui dit, que ja ens hem informat i que sou veïnes, diguéssim, d'una mica més al nord, per tant, tot queda a casa. Però abans de parlar del llibre, deixeu-me que parli de la feina que realitzem des de l'arxiu, des de l'àrea, des del Servei de Gestió Documental i Arxiu, perquè realment crec que és el moment també de fer-ho públic. És molt difícil a través d'un arxiu, que tot i que la feina que fan, doncs, molts de vosaltres la coneixeu i és una feina ingent i és una feina que és imprescindible per qualsevol municipi que vulgui estar al dia amb el seu passat i amb les seves documentacions, però que costa de transmetre de la feina que es fa. No? Hi ha altres serveis o altres àrees que tenen més visualització. I l'arxiu, doncs, és una mica més dificultós, però que avui, un exemple el tenim amb l'edició d'aquest llibre, que té la virtut del treball que impulsa, en aquest cas, la Maria Àngels com a directora de l'arxiu, en el moment que es detecta que es pot adquirir el patrimoni de Mur, el podem adquirir per la ciutat, i en aquest cas el govern de la ciutat immediatament doncs, va fer aquesta aposta per fer aquesta adquisició. Això també és un element a posar de manifest per tal de que el patrimoni, que en aquest cas no és arquitectònic, sinó que és un patrimoni documental, doncs també el tinguem al nostre abast, el nostre i el de tothom, perquè una altra de les voluntats de l'arxiu és que tot allò que hi ha, i és la feina que estem fent ara, sigui accessible arreu del món, evidentment, en tot el tema de la digitalització, etc, que es pugui fer aquesta difusió. Per tant, jo vull aprofitar avui que presentem aquest llibre, que a més té una altra virtut, que és una col·laboració público-privada, perquè hi ha la iniciativa municipal i, com també ha dit la Maria Àngels, el treball, en aquest cas, de l'editorial F2, que és un exemple a nivell de Catalunya de la qualitat de l'edició d'aquests llibres, i això doncs, facilita doncs, que tant, en aquest cas, des de l'Ajuntament i el Servei d'Arxiu, com des de l'iniciativa privada, es pugui presentar aquest llibre. Un llibre que, a més, té un altre element que crec que puc esmentar, que és que no és el primer llibre que s'edita sobre Mur, sinó que, per sort, la ciutat, doncs, ja quasi històricament, no ho diré pas jo, perquè si feu números després ja seria als anys 80, ja es va editar un primer recull d'imatges de Mur. Clar, això jo crec que vol dir que la ciutat doncs, ha seguit amb aquest tarannà, amb aquesta feina, i bé, i estem aquí presentant un altre llibre de Mur, però que ja no és exactament, com han explicat les autores, un llibre només de publicació de fotografia, sinó que és un llibre molt més treballat. I a més és molt més treballat també perquè elles, la seva experiència a través dels tallers d'història, que és una altra de les altres peces importants que té la ciutat, que no totes les ciutats catalanes poden dir-ho, que fa, jo diria que ara mateix ja, quasi més de 40 anys que estan realitzant les tasques dels tallers d'història en els quals doncs, el treball
bàsicament de l'arxiu i també del museu, doncs permeten que això no es perdi, que tingui les seves etapes, que sigui les seves transformacions, però que el tema dels tallers d'història sigui un fet real a la nostra ciutat i que encara avui, no, Maria, encara ens trobem en gent que ens cita, diguéssim, com a ciutat exemplar amb el que és tenir present el que és la formació, l'educació, en aquest cas ja ho fem a totes les edats, sobre el nostre passat, sobre la nostra documentació que tenim en l'arxiu, i per tant jo crec que això és bo també posar-ho de manifest. I en quant al llibre, he pogut gaudir-ne poca estona encara, però pel poc que he pogut gaudir-ne, tal com deien les autores, és un llibre que ens fa anar més enllà. Ens fa anar més enllà d'una imatge, ens fa anar més enllà d'un passat, aquest passat que, també deixeu-m'ho dir, tot sovint, oh, és que aquell passat, bueno, aquell passat, el passat és passat. El que hem de treballar és pel futur, i això és futur. Perquè què vol dir? Perquè aquest material, aquesta reflexió que hi ha, tot aquest element ho tindran les generacions que vindran a darrere nostre. Per tant, aquest treball de futur jo crec que és el més important. Que evidentment que podem pensar que eren uns temps millors, etcètera, etcètera, ja us asseguro jo que no, però el que passa és que a vegades, evidentment, quan un es fa gran pensa que allò era molt més maco. És fals, eh? Puc assegurar que és fals. Per tant, aquest recull del nostre passat en aquí, i a més, un recull d'aquesta Costa Brava, no?, que encara hi és ara, en bona part, doncs val la pena que podem aprofitar-lo. I jo el que us voldria dir, que ho heu insinuat, que en l'exposició que tenim en l'antic hospital sobre les fotos, hi ha algunes fotos, això que heu dit de les obres d'art, és que hi ha pintures de reconeguts pintors catalans que posades al costat de la foto, no és el mateix lloc, això és real, no és el mateix lloc, però diries que està tot preparat també per fer una obra d'art. Per tant, també estem parlant d'obres d'art amb la fotografia. Jo crec que això, el mèrit aquest que heu fet de la tria, aquesta mateixa de la portada, que és tot un element, no?, de més a més acolorit, que també té la seva virtut, ens transmet una realitat, no?, de l'època en el que es va fer, però també de la capacitat que tenia, en aquest cas Mur, doncs, a part de fer les fotos de paisatges, que en podríem dir, hi havia un treball a darrere, hi havia un aprofundiment, i això jo crec que us dona realment una visió molt més enllà del que és un recull fotogràfic. Per tant, jo crec que el vostre treball a través dels tallers d'història, el vostre treball a l'hora de realitzar aquesta obra, perquè això és una obra vostra, diguéssim, el que és el llibre, jo crec que també us honora. Per tant, jo crec que en nom de la ciutat us hem de donar les gràcies a les autores, Maria Àngels, per la feina que feu tant des de l'arxiu com amb el teu equip per difondre i conservar, perquè el que és important és que conservem aquestes peces que tenim i que després la difusió sigui el més oberta possible, que tothom hi pugui accedir i que realment, doncs, el patrimoni, en aquest cas documental de la ciutat, podeu estar ben tranquils i podeu estar ben tranquil·les que està en molt bones mans, ho ha estat des de fa molts anys, és per sort, som una d'aquelles ciutats que fins i tot quan no hi havia voluntats, perquè no en deixaven tenir, de conservació documental, doncs gràcies a persones, en aquest cas si deia Lluís Esteve, que va tenir la voluntat d'anar treballant tot el que ara anomenem arxiu, doncs imagineu-vos ara, doncs, totes les persones que han fet responsabilitat d'aquest servei i ara en mans de la Maria Àngels, doncs això és un element crec a valorar i a donar-li el màxim de reconèixer el màxim esforç que es fa en aquest sentit, i per tant només queda donar-vos les gràcies tant a la Sheila com a l'Helena i a tu, Maria Àngels, i al teu equip per la feina que ha fet, i a vosaltres moltes gràcies per haver vingut. I ara avui farem una mica de copa de cava. També volíem comentar que, bueno, el llibre està a totes les llibreries aquí a Sant Feliu a disposició i que estan convidades a signar llibres a la Rambla a les 4 de la tarda el 23 d'abril. Vull dir que si algú vol comprar el llibre i vol la signatura de les autores, tindrà l'oportunitat de tenir-la. Gràcies.